Què? Aquest any pensàveu que no hi hauria especial de Landry Productions, no? Doncs toma plot twist. Us explicarem la història de Mr. Banks i la fabulosa arribada del 2020. Saga Big Maker. Bon dia! En Mr. Banks era un home de pura felicitat. Un home que es llevava cada dia a les 4 del matí. Bon dia! Era un home saludable, que des de bon matí es posava a fer gimnàs. Una entrada de sempre, no? Tot el dia? I us preguntareu, en Mr. Banks tenia algun amic? Doncs sí, tenia un sol amic, i aquest era en Tomàs. I forget to do the little ordinary things that everyone ought to do. I'm living in a kind of daydream. I'm happy as a king, and foolish though it may seem, to me, that's everything, the mere idea of you, the longing here for you. You'll never know how slow the moments go till I'm near to you. I see your face in every flower, your eyes in stars above. It's just the thought of you, the very thought of you, my love. It's just the thought of you, the very thought of you, my love. want toys like other little boys in your neighborhood,
Don't wait till the night before Christmas to be good. And dolls with curls are for the little girls who do the things they should. So don't wait till the night before Christmas to be good. You can't fool Mr. Santa Claus, he knows right from wrong. And you can't be right for just one night, you've gotta be right along. No, merci. You'd love to see another Christmas tree where the old one stood. So don't wait till the night before Christmas to be good. Jaque mate. Fos primavera, estiu o Nadal, en Tomàs sempre guanyava amb Mr. Banks, cosa que al Mr. Banks li frustrava moltíssim. People, the old year is gone, and another new year is here. Fins aquí sí, ja falta poc, falta un pis i ja està. A veure, és una mica raro de collons aquest home, val? Però és que el pobre no té amics i no vull que faci alcalde sol. Així que si t'incomoda o alguna cosa, pirem en foment i ja està, vale? Porto la meva companya, espero que no t'importi. Hola, encantada, Romina Cohen. I com ha anat l'any? I'm going to stop drinking, throwing my money away. Vols la maraca? Sí. Oh. Com és veritat. Posem la tele o... Mira. Molt bones! Com estem? Aquesta nit de cap d'any. Nit de cap d'any, No n'hi ha dues. No n'hi ha dues. Això és un mateix any. Una al cap d'any, Una al cap d'any. Aquesta nit és única, sobretot perquè comencem una nova dècada. Una nova dècada. Digue'm, què t'ha agradat tu nou, aquest 2019? Aquest 2019. No acabar la universitat. No Això acabar és una la novetat. Molt bé, Pensava que no? l'acabaria i no l'he acabat. Jo, doncs mira, una de les coses bones que he fet Sí? ha sigut deixar la meva nòvia. Oh, mare meva! Oh, ja ho sabeu, canvi de nòvia, vida nova! Vinga, va, que ja queda poc. Tens de Reims o no? Té, falten uns quants. Gràcies, carinyo. No podem posar antena 3 o alguna cosa? És que no m'agrada aquests pals. No, que em cauen bé, que em cauen bé. En sèrio? Pues anar. Ara bé. Sí, que ara fan... Tio, per fi, mare que em va Que raro parir. que és. Vols més sugar, guapa?
final de ser estic servint. Aquesta nova dècada farem un anunci, una publicitat, un segundet i tornem. Vale? No canvin de canal perquè aquí estem... Ja està. Tu, aquest farà tard, Se la troba o no, aquest noi? Jo crec que s'ha perdut, I també... Bueno, t'ha semblat tan raro com et deia al principi o no? Sí, la veritat, però bueno. Bueno, estem fent un bon favor per ell. És una bona acció. Sí, I a sobre... és Nadal, saps? No ens costa... I a sobre no cobrem tant com els psicòlegs el que va, saps? Sí, que vés a saber el que hauria passat, amb aquestes festes tan felices i... Ho està passant... Epa! Se t'ha caigut. Hola. Va, que t'hi perdem. Gràcies. Va, aquí no tenim. Sí. Una foto amb mi, que està Mira, això per tu. D'acord. T'hem preparat això, per si vols... Ha tingut un problema. No, endavant. Tot teu. No hi ha més sopar, saps? Tots, no s'han posat pel cul. Vale, Ara. ja que sigui. Vinga, molt bé. Robert, arriba allà. Entra al cul del mig, mira. Vaig arribar al quart. Va, que queda poc. Igual, per la cinquena ja. Sisena. Setena. Va, foten 4. Vuitena. Va, que queda poc. Dels dos últims. Vinga, va. L'última ja. Dona. Que guanyaves sempre, els escacs? Doncs aquest any guanyo jo. Jaque mate. És una cua per gaudir de la família i per gaudir de tot. I de la felicitat. Brindis per aquest any que entra,